a les 2. Déu s'ha revelat a l'home per mitjançant la Bíblia. I aquí a Catalunya i a Espanya, les animalades més grans les veiem dins de l'Església Catòlica per falta de direcció de l'Esperit Sant i de coneixement de la Bíblia. En principi, Déu no existeix ni existeixen esperits fora de la via de biològica. És, per tant, una bestiesa prou gran fer bestieses en nom dels déus. Jo a Filipines he vist gent clavar-se a la creu ben bé per fanatisme. L'Islam és una religió universal. Vino para la liberación del hombre de su semejante y en la realidad el problema no está en las religiones sino en el hombre mismo. L'actual papa és més retrògrad i feixista que el propi Hitler. Un moment. Aquest programa, mirem de dir les coses, no riu, li dic de debò. Estem a punt de començar el programa. Aquest programa voldria que respectés a les persones i que es critiquessin idees, però no persones, que no es pogués ofendre. Expliqui l'idea. Com a màxim representant de l'Església Catòlica, que és bastant majoritària en el món en què vivim, té actituds realment molt repressives i molt retrògrads, tant en l'aspecte doncs, com amb els homosexuals, amb el tema de l'avortament. És a dir, és una representació del més intransigent que es pugui veure avui en dia. L'Església Catòlica fa bestieses en nom de Déu? Cada dia. Bé, comença dret a parlar. Heu vist opinions diferents. Hi ha en aquesta grada diferents confessions, opinions de vegades molt enfrontades i antagòniques, també a la taula. Volem fer un tema que és difícil, que és espinós. Aquells temes que a la societat no li agrada emmirallar-s'hi. És un tema valent i és un tema pel que necessitem respecte, cordura i el seu ajut. Comencem? Posem la música. Va, família de dret a parlar. Som-hi, vinga. Bestieses en nom de Déu. Així, amb totes les lletres. Hi haurà gent de vosaltres que dirà, què s'empatollen aquesta gent de dret a parlar? Doncs bé, us deia, és un tema tabú, és un tema fosc, però ens el demana l'actualitat. L'actualitat del dia. Per exemple, avui, dos diplomàtics assassinats a Karachi, segurament per integristes. Fa uns dies, un nen pakistaní condemnat a morir per blasfem. En nom de Déu, maten un nen. Assassinats, el 3 de març, assassinats 7 homes a Karachi per no saber recitar una plegària. Evangèlics ultres irrompeixen a Espanya. El president de la Conferència Episcopal Espanyola equipara els homosexuals, els piròmens, els cleptòmens i els sàdics. I encara n'hi hauria més. Croates i musulmans es preparen per la gran ofensiva de primavera. Sí, hi ha una guerra que també en molta part és en nom de Déu a Iugoslàvia. Us sembla interessant aquest tema? Sí, doncs us demano que tingueu també interès per escoltar les biografies que us diran de cada convidat, on cada convidat a la taula s'ha definit. Atenció. Anna Alarcón, les biografies, sisplau. Aquesta nit ens agradaria saber si es cometen bestieses en nom de Déu i per això ens acompanyen a la taula Emili Marín, sacerdot, membre del Consell Valencià de Cultura i exdirector de la revista Saó. Es defineix com progressista. Mossèn Josep Apele Santolària, sacerdot, periodista i advocat als tribunals civils i eclesiàstic. Es defineix com a capellà papista. Ignasi Riera, escriptor i diputat al Parlament de Catalunya per iniciativa. És exjesuïta i es defineix com ateu. Pepe Rodríguez, periodista d'investigació, autor de diversos llibres relacionats amb temes religiosos i de sectes. La seva última publicació és aquesta, La vida sexual del clero. Interessat en la idea de Déu, es defineix com agnòstic. I Rafael Gambra, catedràtic de Filosofia a la Universitat Complutense de Madrid, autor de diversos llibres, entre els que destaquen El silencio de Dios i Guerras civiles en Espanya. Es defineix com catòlic practicant. I també el públic al que agraïm la seva presència i que han estat interessats en el tema d'aquesta nit.
I vostè, si també li interessa i vol fer-nos arribar les seves opinions, ja saben que tenen dos telèfons on poder trucar. El telèfon del directe, el 582-3770, i un altre telèfon només reservat per a aquelles persones que hagin estat esmentades o aludides directament i vulguin intervenir. El telèfon dels aludits, el 582-3751. Ja saben que a partir d'ara tenen dret a parlar. I això de capellà papista no ho sé. Més papista que el papa? No, una mica menys, sí. Però això vol dir... A veure, vostè és integrista o no és integrista? Depèn del que s'entengui per integrisme. Per integrista s'entén mantenir inviolables les doctrines d'una església, per exemple. Doncs així sí, tots integralistes, si vol. Estem per la fe íntegra. Doncs ja sabem una mica on som cadascú. Senyor Ignasi Riera, vostè ha estat un cantó, ara és a l'altre, és ateu. Jo li he llegit un article, i potser vostè ni se'n recorda, que deia que aquest país, en l'església, patia un dogmatisme reumàtic. Sí. Així ho va escriure. Si jo li dic bestieses en nom de Déu, per què? Doncs perquè comencem per l'eix de les vides de molta gent en aquest país, l'Església Catòlica. Bestieses en nom de Déu. A vostè, què li suscita? Mira, em suscita, d'entrada, avui el programa l'estem fent amb 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Jo no sé si les dones al llarg de la història s'han sentit tractades com a iguals per la majoria de les grans religions. Jo vaig néixer en el primer postfranquisme sota el lema Caudillo d'Espanya por la gracia de Dios i sota l'estigma de la carta col·lectiva dels bisbes de 1937 declarant que allò havia estat una cruzada. Jo tinc un gran apreci pels científics i per la ciència i noms com Servet, Galileo i companyia em preocupen. Em preocupa molt que en aquests moments hi hagi alguna església que digui que vol perdonar Oscar Wilde per la seva homosexualitat. Evidentment em preocupa el nom de la Inquisició, perquè va ser un tribunal que s'hi havia nascut segurament per perseguir els albigesos, després amb els Reis Catòlics torna a posar-se en marxa i arriba, és abolida en principi per les Corts de Cádiz del 12 al 1812, però després torna a ser reinstaurada. Em preocupa, per exemple, històries menors com la de les bruixes, quan llegeixes què s'ha fet amb les presumptes bruixes i de què se les ha acusat, evidentment això és una cosa que a mi en tant que ciutadà em preocupa. Em preocupa la censura eclesiàstica. Jo recordo, en aquests moments estic fent un treball sobre les biblioteques populars els primers anys de la postguerra i quan ja s'ha fet la censura de llibres hi ha una segona censura que imposa l'Església Catalana perquè diu hi ha una sèrie de pensadors que encara poden fer mal. Jo de petit a casa tenia aquell llibre de les novel·les buenas i males del padre Ladrón de Guevara. És boníssim, és boníssim. Sí. Aquell llibre. I aleshores un pregunta, home, si quan ens deien que la fe era una gràcia i una gràcia gratis data, ens deien en llatí, donada gratuïtament, no resulta estrany que els que han rebut un do gratuït hagin volgut durant tant temps imposar aquest do gratuït com obligatori? Per totes aquestes raons, jo crec que sí, que s'han comès bestieses en nom de Déu. Resposta. Qui respon per part de l'Església? Ui, si hagués de respondre a tot això, perquè esclar, és molt fàcil deixar anar insinuacions, petits capítols... O vostè anava rient, estava tocant la cara, anava fent que no... Sí, esclar, perquè miri, només quan m'ha parlat de les bruixes. O sigui, tenim el Pepe Rodríguez, que de secta sap alguna cosa. Que li expliqui a ell les bestieses que es fan avui en dia en nom dels bruixots i dels dimonis i de tot això. D'aquesta pesta ens va salvar la Inquisició, per exemple. Si no mirem només la part negativa, també tenia la positiva. A més, no va néixer... És una teràpia de xoc, en tot cas. La Inquisició no va néixer només per perseguir els albigesos. La Inquisició va néixer perquè els prínceps seculars d'aquella època perseguien els heretges i els torturaven i els mataven. I llavors l'Església va dir, bueno, doncs almenys intentem això, frenar-ho, donar-li un aspecte jurídic, que hi hagi un procés, unes garanties processals. Vostè, que m'imagino que és un demòcrata, que està a favor de l'estat de dret, no pot fer més que lluar el fet de la creació d'uns tribunals, però, davant de la repressió barbàrica que hi existia però abans. Però jo, justament perquè defenso l'estat de dret, dic que després aquests tribunals s'han de sotmetre a una legislació. Exacte. I han d'actuar d'acord amb el que han actuat. Sí, sí, quan resulta que l'historiador Jaume Codina sí. publica precisament els judicis que es fan en noms de desviacions de gent que diu que no creu, evidentment allà no hi ha cap acompliment de cap garantia de dret. I vostè és advocat i vostè ho sap molt bé. En el Tribunal de la Inquisició hi havia més drets, els processos estaven més ben organitzats que no pas en els tribunals civils, moltes vegades inexistents, era simplement la voluntat del poderós que imposava la seva decisió. Vull més opinions. És veritat que no eren els processos com ara, però és que fa molts segles això també. Però és que estaven ben organitzats per fabricar un culpable. Torturaven, fabricaven un culpable, el jutjaven, el condemnaven i el mataven.
El mataven, que no han matat tants de la Inquisició, com diuen. Perquè no en van poder matar més, no tenien prou temps per matar-ne tants. No tenien temps de temps. I mataven moltes més dones que bruixes, perquè la majoria eren dones que no havien fet altra cosa que buscar una certa llibertat. Però com ho sap vostè? Si no sabem qui va fer els papers que van permetre el Roldán que vingués de Laos i fa 4 dies, com podem saber aquestes coses? Els arxius de la Inquisició, vostè sap bé que durant la revolta de Riego molts van ser cremats. Però en queden molts encara. No tenim ni siquiera els protocols. En queden els suficients com per poder endivinar... Endivinar. És que, bueno, si vol adivinar... Llavors, si vostè és un adivino, llavors vostè formarà part d'una d'aquestes sectes que criticava. Senyor Marín, i després el senyor Gambra, sisplau. Bé, jo no m'esforçaria massa, com fa el col·lega, en defensar coses que realment tenen una defensa difícil. No, escolti'm, jo ho defenso tot, perquè, clar, és molt fàcil, vull dir, el senyor Riera, per exemple, vostè es defineix com a comunista. Però, esclar, si jo li parlo a vostè de les deportacions a Stalin o dels crims de Lenin, vostè dirà que aquests no són els seus. No, al contrari. Ah, sí? Jo sempre m'he carregat... Bé, vostè només ha de defensar els partits d'anys d'història. Senyor Pérez, li recordo que els papers de Laos no són el tema d'aquest debat no, i, segon, però... que té la paraula el senyor López. Sí, però hem de defensar 20 segles d'història, perquè l'Iglésia té 20 segles. Si em permet, em tocava a mi. Jo el que crec que hi ha coses que són evidents i donat l'evidència de certes qüestions no m'aferraçaria jo massa en defensar-les, no. Intentaria explicar, no per relativitzar aquells fets que varen succeir en la nostra Església, no. Però sí, a lo millor explicar que en el fons l'Església marca una cultura i la mateixa cultura està marcant-la ella, evidentment. Aleshores vol dir que es poden fer retroprojeccions històriques, que és a lo millor l'única manera que tenim d'apropar-nos a aquella realitat. I les retroprojeccions històriques sempre ens deixaran el tema un poc boirós. És cert que tot això va passar. És cert que en aquells moments el dret processal dels tribunals de la Inquisició podia estar resultant modèlic. El que és evident és que des de les fonts de l'Evangeli això és una incongruència. I això no es pot acceptar. I m'imagino que no tardarà molt de temps en què la nostra Església demanarà perdó d'això, evidentment. Potser més valdria que demanés perdó de les coses que fa actualment. Això és el meu parer. Té el llibre del Pepe Rodríguez, d'aquestes coses. Demanar perdó per coses que han fet altres és molt fàcil. De totes les maneres, jo crec això. I després, una dramatització que jo faria a la qüestió, que crec que és important perquè, a més, va estar present en tota la nit. N'hi ha una certa equivocitat en parlar de les bestieses de la religió. Jo, a lo millor, acuraria més el tema i diria les bestieses de les esglésies. Perquè, evidentment... I en nom de Déu no li sembla bé? Sí, però és que per a mi no es queda bé del tot el tema. Quan es parla en nom de Déu, crec que n'hi ha una distinció que subiau a totes les coses que estem dient entre el que és la religió i el que són les esglésies, que venen a ser la interpretació concreta d'aquest tema religiós, perquè, sense dir ninguna baladomia, jo diria que una de les bestieses que es van poder fer per les esglésies, i pot ser que en nom de Déu, fou matar al propi Déu. Que això hi ha que tindre-ho present. A Jesucrist el mata un sistema religiós. I això està ahí. Sí, catedràtic Gambra, sisplau. Sí, yo creo que enjuiciar con un criterio de hoy instituciones del pasado es una cosa muy peligrosa. Desde luego, entre una persona atea o agnóstica y una persona con convicciones religiosas, es decir, con fe, es muy difícil un diálogo, porque la persona atea o agnóstica, su vida está reducida a este mundo. Es decir, el bienestar universal es lo único fundamental, el progreso para el bienestar universal. Una persona creyente tiene su vida última en otra vida distinta y, por lo tanto, el impulso místico, el impulso religioso, el morir por Dios, en un caso necesario, pues son cosas que las comprende esa persona y la otra, ¿no? Por lo tanto, una conversación entre estas dos personas, pues es prácticamente imposible, más que como espectáculo. Es decir, la única utilidad que podría tener es que yo convirtiera a una de estas personas, vamos, o que me quitaran a mí la fe. Respecto a esto de la Inquisición, pues para la mayor parte de la gente, después de 2 siglos de desprestigio y de leyenda negra, pues claro, la Inquisición es una cosa que es el mal, es la tortura, es el sadismo, es el fanatismo. La Inquisición
en aquellos tiempos, en el siglo XV al XVII, por ejemplo, era tan necesaria como hoy la policía. Hay que tener en cuenta que en aquella época no existía prácticamente la policía, existía la Inquisición, porque era una comunión de almas y no una mera sociedad de cuerpos lo que se vivía. Entonces, la Inquisición fue creada por una necesidad, es decir, las gentes vivían básicamente sobre la idea y la ley de la religión. Entonces, en los tiempos que no había problemas, pues no había Inquisición. Pero cuando luego llegaron turbulencias con los moriscos, con los judíos, con los apóstatas, con los falsos conversos, entonces resultó que la gente del pueblo, pues veía en esas gentes peligros, les acusaban de brujería, les acusaban de sacrilegios, falsos conversos, y entonces había que poner orden de alguna manera, porque cuando no se juzga por un tribunal, lo juzga entonces la gente. Y entonces habría lo que llamamos hoy linchamientos y masacres de todo género. Entonces, perdoni'm. Acusi'm a mi perquè haig d'anar a publicitat. ¿Cómo? Em diuen que haig d'anar a publicitat immediatament. Acusi'm a mi, li faig mea culpa, però haig d'anar als anuncis. Escolteu, diuen que la Inquisició, ja ha sortit que tenia una part positiva, diuen que feia una mica de policia. Jo afegeixo dos interrogants més. La guerra en nom de Déu, n'hem conegut algunes a Espanya. La pena de mort, l'Església no la rebutja totalment. Parlem d'això? És complicat, és valent, és arriscat, però parlem-ne. Va, dret a parlar, els anuncis i us esperem aquí. Fins ara. Ven a tu concesionario Nissan. Dret a parlar, tornem a ser aquí. El catedràtic Gambra em demanava acabar la intervenció. Doncs vinga, siguem magnànims. Conclogui, sisplau. La Inquisición se fundó, por lo tanto, para salvar muchas vidas, y de hecho salvó muchas más vidas que condenó. Y modernamente, a muchos estudios, entre ellos tengo que citar al profesor Dumont en su libro Risque de l'Histoire, que acaba de ser traducido al castellano, explican cómo fue dentro de su época uno de los tribunales más ecuánimes que pudo haber. Y tenemos dos datos para terminar con esto. Además de que salvó a mucha gente de presuntos y falsos ataques o suposiciones de sacrilegio y brujería, era un tribunal tremendamente popular en España. Cuando se instaló la policía, era mucho más popular la Inquisición que la policía. Y por otra parte, hay que tener presente que todo el siglo de oro español, con toda su grandeza artística, literaria, de todo género, se hizo bajo la égida de la Inquisición. Por lo tanto, no sería un tribunal tan represivo cuando bajo él pudo hacerse la época más gloriosa de la historia de España y también en Itàlia. Conclogui, sisplau. Gràcies. Senyor Rodríguez. A mi em preocupa molt el que estic sentint. Per què? És a dir, defensar la Inquisició com s'està defensant és el mateix discurs que fan els nazis quan diuen que els camps d'extermini no van existir o que no són importants. O bé, dir, ho podríem justificar, que la bomba atòmica a Hiroshima va salvar moltes vides. Òbviament podríem dir que a l'acabar la guerra es van salvar vides, però no deixa de ser una bestiesa matar tota una població amb una bomba atòmica, i ho va ser, sense cap dubte, la Inquisició. Però em preocupen moltes altres coses importants. Es deia que... Quin és el poble aquest que la Inquisició va matar tot sencer? Van matar a molta gent. Simplement... On? Un segon, ara hi aniré. I les guerres de religió que es van evitar a Espanya gràcies a la Inquisició? Totes les guerres maten, però no estic defensant les guerres. En tot cas, és l'Església qui defensa les guerres. No els altres, però deixa'm acabar. No, vostès les fan. Deixa'm acabar. És a dir, s'està dient que la discussió entre un creient i un no creient és impossible. Jo tinc molts amics molt creients, menys creients, gens creients, i discutim perfectament de Déu, de religió, del Barça i del que sigui. I podem discutir perfectament. I ningú vol convèncer l'altre, perquè acceptar aquesta dialèctica del sí o no, aquesta no possibilitat de discussió, és la dinàmica que comporta les guerres.
les religions, quan es fan totalitàries, comencen per matar els diferents, els que no pensen com nosaltres, i acaben per matar els indiferents, és a dir, els que simplement estan al marge. I vull dir una altra cosa que l'ha apuntat Emili Marín i que em sembla bàsica. És a dir, la idea cultural de Déu, que a mi em sembla molt important, és una concepció que es pot seguir des del neolític, podríem parlar que la idea de Déu es va elaborar culturalment fa uns 12.000 anys, 12-13.000 anys, més o menys, és una idea fantàstica, una idea alliberadora, una idea magnífica, però el problema que té aquesta idea és que des de fa uns 4.000 anys, més o menys, Déu va ser segrestat per les religions. Per tant, i aquí estaria amb Emili, si és que volem dir el mateix, que no és el mateix parlar de Déu que d'església. Les bestieses, òbviament, es fan en nom de Déu, però Déu difícilment el trobem a la majoria de les esglésies, per no dir totes, perquè són estructures... On el troba, vostè, Déu? Es pot trobar a qualsevol lloc. I fins ara, i curem els místics, per exemple, els místics han trobat a Déu per lliure, mai dintre de l'àmbit institucional de l'església. Ah, sí, no, Santa Teresa, Sant Joan de la Creu, eren òbviament persones que anaven per lliure, que anaven estaven dins molt de per lliure, molt per lliure. Bé, jo sí, el que voldria dir també, perquè ensenc a l'udir, jo crec que correctament, el que, evidentment, tindria que explicar algo que em sembla que és elemental, no deixar així al col·lega la defensa de l'ortodoxia, perquè jo estic en la mateixa empresa. Quan diu col·lega, a què es refereix? En termes, home, que els dos som rectors. No, rector, no, capellans. Rectors. No, jo, no, és que a València, rectors es vol dir capellans. Sí, sí. En aquest sentit ho dia. Però, clar, no vull que defensi únicament l'ortodoxia, perquè, evidentment, no pensem el mateix, però jo també voldria estar dins de l'ortodoxia. Ja és bo, això. M'emprenyaria molt no estar-ho. I el que tinc clar és que el senyor Rodríguez sí que m'ha interpretat bé, crec. El que jo puc explicar, i entenc que siga complicat, molt complicat, molt complicat, que les esglésies puguen tindre tot i xalé profètic, tot i xalé de poesia espiritual, tot això és molt difícil perquè, evidentment, es belluguen com instàncies de poder, que no pot ser d'una altra manera. És ben cert que n'hi ha un espírit dins i que l'espírit fa meravelles, però és una instància de poder també. I aleshores, al ser instància de poder, això es complica tot moltíssim. Això a mi em preguntaren, pot l'Església deixar de ser instància de poder? Jo diria, no, evidentment que no. Però que això complica molt la qüestió. I fa que una certa dosi d'impurea li aplegui al sistema quan d'alguna manera desitja organitzar tot l'espírit. I això és complicat i és difícil. Sí, però deixeu-me dir una cosa. Jo, quan el filòsof, senyor Rafael Gambra, ha dit que els ateus tenim una vida, ha dit textualment, una vida reducida a este mundo, home, jo he pensat, Déu-n'hi-do, eh? Li asseguro que aquest món té una quantitat enorme de coses, que el dia té 24 hores i que el món, almenys el món que jo visc, té tal quantitat de coses possibles que la reducció de la vida en aquest món no és poc. Segon element. Però és molt jo estic... trista, eh? Molt trista. Molt trista. La meva vida és trista. Saber que els 80, ara, 90, ara, 120 anys... Escolti, morirà, però no, jo... I no hi haurà res després, no, jo tinc una... Aquí t'ha contrari. No. Com saps que és veritat? Sí, que al darrere de la mort... No, miri, jo li asseguro que almenys, no. Si no ho sabem, que hi ha alguna cosa, això deia... L'exemple que posava sempre Balmes, diu, miri, diu, si vostè està en un naufragi, diu, i troba un tros de fusta per agafar-se i nedar, i l'altre li diu, però no val la pena que anedis, que la costa està molt lluny, que no hi arribaràs. Bueno, escolti, per si un cas, jo m'agafo tros de fusta, no? Doncs jo et diré una cosa, com això no deixa de ser un regal, jo els regals m'agrada que vinguin per sorpresa, per tant, si palmo i després hi ha vida, fantàstic, però, un regal magnífic però, i etern. Sí, i si no hi ha res, no sí, passa res. Sí, però és que la vida després no és igual per tots, eh? No, però... Depèn del que vostè hagi fet aquí. Llavors n'hi ha uns quants que s'ho passarà molt malament, eh? Em sembla que sí, eh? D'entrada, sí, sí. Mossèn, em penso que el que no tenen dret és a jutjar la nostra felicitat actual, ni la de Picur, ni la de molts no, altres. No, escolti, sí, que... si s'ho passa bé... No, no, jo, vostè... jo per tant, no em digui que jo sóc una persona infeliç. Ja m'ho dirà, però vostè sap que els últims moments de la seva vida, Azaña es va convertir, no, jo... Tierno Galván va demanar un capellà, eh? Sí, o sigui, els últims moments on s'ho pensa... No, no, jo en tot cas, com que m'han fet una pròtesi de plàstic i quan em mori el plàstic resulta que no s'assimila... Almenys quedarà algú de vostè, quedarà, eh? Em quedarà el dir, plàstic de la pròtesi de i, per tant, podré dir que gràcies a això sobreviuré. Alguna ara, cosa quedarà. Deixi'm insistir en una cosa. Aquesta reducció del món... ha dit una cosa amb la qual hi estic d'acord. És a dir, hi ha hagut una tendència en els partits totalitaris a fer, evidentment, barbaritats sempre. En els partits totalitaris i en els que han tingut el dogma que excluïa els altres. Crec que hem de dir, i amb això insisteixo també amb el que ha dit el Pepe Rodríguez, jo tinc molts amics creients i en vull posar un, que ja no hi és des de l'any 1980, que va morir el 23 de juliol,
l'Alfons Comín. I l'Alfons Comín va escriure un llibre cristià i comunista. Comunistes en la Iglesia, en el qual justament parlava dels efectes del dogma i del catecisme que reduïa molt sovint tots els contextos de la fe i que això era el que ens portava al totalitarisme. Jo estic absolutament d'acord amb la tolerància i precisament per això jo que no sóc homosexual m'encanta que els homosexuals diguin estima com vulguis perquè justament això és el que jo estic demanant, que hi hagi una societat de tolerància, no una societat evidentment totalitària. Ha llegit les declaracions del senyor Llanes? Han estat mal interpretades? No, és que procuro no perdre el temps, jo llegeixo els clàssics només. Sí, sí, a mi em passa el mateix, per això que no he llegit mai una línia d'ell, no? Pot parlar per al·lusions, sí, digui'm. Yo estoy en un plano de inferioridad, ciertamente pido disculpas, porque con este audiófono que me habla en castellano... Yo vetllo per vostè. Y como yo entiendo al 50% el catalán, pues me armo un lío verdaderamente horroroso. Si me hablaran en chino, entendería en castellano perfectamente. Anem al gra, anem al gra. Pero como... Bien, vayamos al gra. El señor Riera me ha objetado el que he dicho yo que es incompatible el diálogo de un creyente con un ateo, con un agnóstico. Yo no he dicho que sea imposible un diálogo y una convivencia, ciertamente yo convivo con muchas personas de estas ideas y hablamos de muchas cosas. Quiero decir, un diálogo en materia de religión o en materia filosófico profunda, de salvación soteriológica, porque el uno cree en que todo termina con esta vida, no quiero yo decir con eso que esté agarrado al suelo de este mundo exclusivamente, ya sé que puede tener ilusiones artísticas de mucho género, muchas aficiones muy ilustres, elevadas, pero en cuanto al sentido de la vida, son dos cosas radicalmente distintas. En cuanto a estas alusiones que he entendido a medias sobre la tolerancia con homosexuales y con lesbianas y con todo esto, claro, el creyente pues tiene un punto de referencia. Yo creo que son básicamente los mandamientos de la ley de Dios. Y creo que ninguna sociedad puede vivir sin un punto de referencia. Perdona, ¿algún mandamiento habla en contra de los homosexuales? Porque yo lo estudié hace muchos años, sí, igual sexto. Han cambiado. Me parece que es el sexto, si no lo han cambiado ahora también. Es no fornicar. No, exacto. Pero aleshores volen dir que el bisbe Jacques Guélo, el bisbe Guélo, destituït, sí, perquè demanava comprensió envers els homosexuals, no, estan ben destituïts. Per això no hagués de mai, el mateix coses. Cardenal Ratzinger ha dit a tots els bisbes que han de ser comprensius cap als homosexuals. Amb ell l'han destituït perquè deia que la parella homosexual és tan legítima com l'altra, perquè deia que estava bé utilitzar els anticonceptius, perquè deia que el papa doncs, tenia les seves idees, però aquestes idees no havien de ser acceptades pels altres, per totes aquestes coses. I és una llàstima que no li hagin fet un judici just. Perquè llavors ens haguéssim enterat exactament quins són els motius de la condemna. A mi el que m'agradaria també dir, per aclarir tota la qüestió, si és que pot contribuir a aclarir alguna cosa, és que quan l'Església parla, i això som dos professionals del tema també que ho coneguem, quan l'Església parla... Col·legues, professionals... El sentit... No, el gremi sempre s'ajuda, eh? Són tot termes que d'alguna manera intenten allunyar, enjuntar alguna cosa que potser no està molt junt, però bueno, ho intentem almenys, coses com siguin. Però doncs miri, depèn de vostè. Jo voldria que quan l'Església parla, el valor que li dona a la seva pròpia declaració no és el mateix mai. I això l'Església ho ha explicat. I jo crec que potser el que no ho expliquem suficientment som nosaltres. O sigui, l'Església té, com si diguérem, el saquet de les essències, per a 10 o 12 veritats en les quals posa tota la càrrega dogmàtica que es pot posar. I aleshores això sí que és concloent per a saber si un és catòlic o no ho és. És quan parla i diu, això és dogma de fe, amén. Però després, a partir d'ahir, no dic que va devaluant-se la qualitat dogmàtica, però sí que va baixant fins al punt que apleguen unes declaracions d'un senyor bisbe que per a mi, que sóc creient i que procure quedar bé en els bisbes, des del punt de vista sincer ho dic, doncs jo faré cas, però és evident que la càrrega dogmàtica que té aquesta última declaració que fa un bisbe no té ni molt menys la força que té la primera. Vostè està d'acord en que els manaments condemnen l'homosexualitat tal com deia mossèn Apeles en el seu manament sisè? Que està d'acord? Que hi ha una condemna explícita i... Sí, és evident. Sí. En això l'Església ha tingut... Vostè està d'acord? No, estic d'acord en que l'Església ho condena. Estic d'acord en que l'Església ho condena i que realment ho condena. En això sí, estic d'acord.
que l'Església ho condena. Escolti'm, i que hi ha graus en el magisteri, és veritat. Hi ha coses que són més importants que altres, però també en la societat civil. El principi de la separació de poders és més important que la declaració de renta, però provi de no pagar la declaració de renta, igual que li passa, no? Em permeteu un moment, estic patint... Sí, un momentet, catedràtic. Estic patint per una persona que, mentre vostès parlaven, estava congestionada i tenia moltes ganes de parlar. No. Per què? Sí, a mi lo que... Qui és vostè? Soy Talal, soy musulmán. És musulmà. Soy musulmán. Integrista? Con la misma definición del señor. Més imam que l'imam? cuando se trata de ser fiel a la creencia y a la religión, si esto lo llaman como integrismo, cualquier persona fiel a sus principios es integrista. ¿Vostè és partidari d'una justícia santa, d'una guerra santa per guanyar adeptes i d'un govern islàmic universal a través de la sang? Perdona, la guerra no sé desde cuándo la llaman santa. Es un término que ha inventado Occidente. La guerra siempre es odiada. La guerra no, nunca es santa cuando se derrama sangre. A mí me sorprende el término que lo definen ustedes. ¿Cómo es diu jihad? ¿Cómo es diu en la seva llengua, la guerra santa? Jihad no quiere decir la guerra santa, en absoluto. Jihad es la guerra contra el mal. ¿Y el mal qué es? Els altres. Perdón. ¿Perdón? Els altres, ha dit aquest senyor. El senyor Rodríguez ha dit els altres. El mal, evidentemente, todo lo que pretende utilizar a los demás por su propio beneficio y utilizar al hombre como un instrumento. El capitalisme... El capitalisme podria ser. Vostè creu en el que diu John Maney en el seu llibre? Por ejemplo? Per exemple, doncs, si els càstigs corporals, per exemple, si hi hagués justícia islàmica, diu, un sol dia en el món s'acabarien els problemes. En el lladre se li talla la mà. En l'adúlter se'l flagela. Està d'acord o no està d'acord? O li duc el llibre de John Maney perquè se'l miri? No, la verdad es que no lo he leído. Està d'acord amb el que jo li dic del llibre de John Maney? Perdón. En algunos conceptos, cuando nacen realmente del Corán y del Islam, sí. Hem quedat en que hi havia uns exemples. Tallar la mà és una pena acceptable per vostè o no? Té vostè el sí, té vostè el no. Bien, yo le voy a poner un ejemplo y una pregunta. Y es la contestación. Vale. Si usted tiene un... O sea, cortar una mano o amputar a una persona, la verdad, es doloroso. Es doloroso. Lo que pasa es que hay que investigar el por qué esta persona ha llegado a robar. Si esta persona... hay que buscar el motivo por el cual que lo ha llevado a robar. Si ha sido para justicia... O sea, para poder sobrevivir... O sea, hay que saber, hay que buscar la causa. Y si la causa está justificada y lo justifica, evidentemente que no, hay que cortar la mano a quien le obligó a robar. Com es diu? Hay que cortar la mano a quien le obligó a robar. Va, ja ho entenem. Vol dir alguna cosa més a la gent que hi havia a la taula? Sí, me dirijo al señor. A mí lo que me sorprende... No facin masses al·lusions a la taula, eh? Va. Lo que me sorprende de que los nazis... han sido juzgados y sus simpatizantes están perseguidos. A mí lo que me sorprende es que en la primera fila, en la portada, en la mesa, en la mesa taula, principal, sí. Hay una persona que está vestida en el nombre de la religión y de Dios y se atreve y tiene el valor de justificar semejante masacre como las comisiones de la Inquisición. Bé, és una pregunta prou explícita. Perdó, i referente a... No, no, una, després ja en farem una altra. Ja hi tornarem en tot cas, tindrà dret a parlar, però hi ha molta gent que encara no ha parlat, i aquesta pregunta és prou important perquè la taula la respongui. Es refereix vostè a mossèn Apeles? Sí. Sí? Mossèn Apeles, la paraula. Gràcies. Escolti, m'ha semblat odiosa la comparació amb els nazis, que nosaltres hem sempre condemnat, que nosaltres hem ajudat amb la nostra doctrina a que no repetissin casos com els dels nazis, perquè vostè sap per què els nazis van fer el que van fer? Perquè eren totalitaris. Perquè el que manava, el Führer, no estava sotmès a ningú. No tenia cap llei moral ni res, sinó que depenia d'ell mateix, de la seva voluntat, i no tenia cap límit. Nosaltres
amb la nostra doctrina, el que hem intentat és precisament posar límits al poder temporal, separant-nos, no com vostès, que per vostès és el mateix. El poder religiós és el poder temporal. El cristianisme va ser el primer que va posar límits. Abans el senyor que manava era amo d'hisenda i de vida. I el cristianisme va venir a dir-li al poderós que el seu poder venia de Déu, que ell estava sotmès a Déu. I en quant a la Inquisició, escolti, a mi m'agradaria que m'expliquessin aquests massacres, escolti, pretesos, perquè jo no els veig. A mi jo veig els massacres que estan fent els musulmans, aquests sí que els veig. Sí, perquè són, escolti, els que estan morint a Algèria, aquests els veig. Ara, els de la Inquisició, vostè expliqui-me'ls qui són, noms i apellidos, quants, què van fer i què va passar en els països on no hi havia Inquisició, on hi havia guerres santes, on hi havia linxaments... Havia promès que no, però per al·lusions no. Intempestives, mossèn, perquè si no, com això serà un duel i no acabarem. No, les massacres lo que tenemos, dels musulmans a Algèria. Lo que tenemos que ser didácticos y yo, la verdad, me duele decirle, no me gusta la demagogia. Estamos mezclando cosas... No, es usted, ha mezclado el nazismo con la Inquisición, no tenía nada que ver. Es una comparación perfectamente porque hay masacre y exactamente hay paralelismo. Pero ¿cómo va a decir que hay paralelismo? Es absurdo. No, lo que habría paralelismo quizá... Usted no puede demostrar lo contrario, sin embargo, antes decía... ¿Cómo que no puede demostrar lo contrario? No puede demostrar lo contrario porque no vivía y, sin embargo, se atrevía a decir de que no, que eran unas comisiones justas y que... No, yo no he dicho eso. Yo no he dicho eso, no me haga decir lo que no, perdona, y que tenía puntos positivos. Que tenía puntos positivos, claro que lo digo, lo vuelvo a afirmar. Y la Inquisición tenía sus fallos, como lo tiene cualquier institución humana o eclesiástica. ¿Puntos positivos cuando se derrama sangre? Oiga, cuando hacen una transfusión de sangre, se derrama sangre y es positiva, por favor. Ah, por la madre. Però no barregem, eh? Sí, el públic pot exterioritzar les seves opinions, eh? Que no hi ha cap problema. Perdona, la pregunta que d'Argèlia no... La pregunta d'Algèria, diuen, Algèria els integristes fan atemptats, deia la taula. El massacres fetes per gent de la creença islàmica, en nom de... Bueno, l'islam nunca acepta la sangre como medio para imponer sus conocimientos o sus enseñanzas. Lo que pasa es que ¿Li esto... ¿Li porto el libro de Jomeini? Perdón. ¿Li regalo que esta nit el libro de Jomeini? Molt bé, l'agradezco. Perfectament. Parla de sang, sí. Eh? Bé. Vostè parla català? Una miqueta va, més. Va, provem-ho, vinga, bueno. va. En nom de Déu, provem-ho, eh? Bé, cuando me habla de Jomeini o me habla de Argelia, son hechos o actos realizados por personas determinadas. Hay que distinguir... ¿Que han malinterpretado el Alcorá? Yo no digo que lo han malinterpretado. Cada uno lo interpreta de una manera. Ahora, ¿cómo se interpreta? Yo invito a todos que lo estudien. Dígale. Perdón, que lo estudien y cada uno que juzgue por sí mismo. ¿Usted l'ha estudiat, el Corà? Sí, sí, una mica. I està en condicions de contradir-lo? A mi em sembla claríssim, no? Pel Corà l'únic infidel bo és l'infidel mort, eh? Si no llegeixiu, escolti'm, que és evident. No sé... Miri, és molt fàcil. A veure si precisament un musulmà ens ha d'acusar a nosaltres d'integristes. Home, això és absurd, eh? Mire, perdona... Jo el respecto a vostès i penso que, miri, que inclús els admiro, en certa manera, com tenen valor de defensar la seva religió. Però, esclar, si vostè no es fa solidari de tot, jo defenso l'Eglésia tota i tota la doctrina. Vostè si diu, miri, això no, això era aquell. No, jo això tampoc. Vostè què s'apunta, llavors? No. A no menjar carn de porc i tot? Un últim argument, eh? Va. Perdona, l'Islam o l'Encorán, quan habla de muerte, para realizar... alguna justicia, porque quería ponerle el ejemplo del... Ah, y la Inquisición no era para realizar una justicia. Esto es lo que estoy hablando del Corán, es el libro de Dios, y Dios o sea, nuestro Dios es el mismo Dios que todos los profetas, y no es una cosa hecha por los hombres, como las comisiones del... las comisiones de la Inquisición. Ah, o sea, ¿quién llevaba las comisiones? ¿Quién llevaba las comisiones de la Inquisición? Es que a lo mejor sois el compañero. Ah, y en cambio la religión musulmana está dirigida directamente por Dios. En el Corán... Ahí no hay imanes, no hay nadie. En el Corán... No, el imán no es el Corán. El Corán es la fuente de todo. Pero mire... Y cualquier persona o cualquier imán que no saque sus enseñanzas o su conducta del Corán,
Hay que, usted lo sabe. Pero usted no es un verdadero musulmán, es un musulmán protestante, usted. Mire, pero bueno, perdón, solo Corán, solo Corán. No, yo ya le he dicho antes que la demagogia no es buena y mucho menos. Pues ¿por qué la hace? No. ¿Por qué la hace? ¿Por qué hace comparaciones odiosas? No, señor. Cuando a usted le duele algo, tiene que tener el valor para reconocerlo, pero no empezar a atacar. Yo voldria ajudar algo. Yo voldria ajudar algo si Pensin una cosa, aquest duel és molt interessant, però no deixa de ser un duel, hi ha molta gent que no ha parlat encara. No, però jo el que voldria és brindar algo que ens pot ajudar a tots, que a més dialècticament es podria entendre molt bé l'islamisme. O sigui, tant com passa en la religió catòlica, com possiblement en el protestantisme també, no, possiblement no, segur, sempre n'hi ha corrents progressistes per anomenar-ho d'alguna manera i n'hi ha corrents més immanentistes. Més, diríem, tradicionalistes. Aleshores, en l'islamisme està clar que tot el sufisme ha suposat una idea absolutament progressista de viure la religió. Un poc al revés que ha suposat també tot el tema dels xiites. Ha sigut també la versió més forta i més dura de l'islamisme. Però això passa en la religió. I aleshores moltes de les coses que vostè està dient possiblement es poden entendre a la llum d'aquestes interpretacions que sobre el mateix fons divergeixen, com és normal. Com passa amb l'Església Catòlica, també. N'hi ha, respectant aquesta unitat que dona per la fe, la litúrgia i tot això, doncs és evident que les coses s'entenen de manera diferent, com les entenem nosaltres de manera diferent. Permeteu-me que acabi l'esgrima aquí, en aquest punt tan concret, Inquisició, el Corà i tan difícil de comparar. M'acompanya un moment? Vingui. Perquè vostè du el llibre, vingui. Ara sentireu el públic, però quin llibre és aquest que tenia vostè? Perquè li he pogut sostraure, li he pispat mentre parlava. Quin llibre és? És el Corà. El Corà. Escolti, fem una cosa. Les Sagrades Escritures del Corà. Jo em quedo el Corà, li sembla? Jo me'l quedo? Per poder-lo estudiar. I li dono el llibre de Jomeini. El llibre de Jomeini. Tinc unes notes que ja li regalé l'altre. Sí? Aquí diu, la Guerra Santa significa la conquesta dels territoris no musulmans. Serà deure de tot home major d'edat i útil per les armes anar voluntari a aquesta guerra. És un deure, però s'hi va voluntari. Bien. Llegim-lo i després... D'acord. És un regalet. Bueno, moltes gràcies. Gràcies. Us sembla que anem al públic? Hi ha molta gent que vol parlar. Jo vull sentir algunes opinions que diversifiquin. Sí, hi ha un bosc de mans. Soy Nicolás Valladares. Yo vengo de la India, llevo 26 años y llevo aquí 13 años. En India tenemos muchas religiones. La mayoría, ya saben, es hindú. Luego vienen los musulmanes. Luego siguen los católicos, luego los persos, budismos y otros. Yo creo que en nombre de Dios hacen bestias, pero bestias no hace el Dios. Es el hombre que está haciendo las bestiezas. Aquí habla de este hombre que están haciendo bestias los católicos y los católicos hablan, están haciendo los musulmanes. Pero todo en nombre de Dios. Pero aquí la religión, que nadie respeta a nadie, se hacen lo que da la gana y nada. Yo creo que... Vostè ve de l'Índia, ha dit, oi? Ha viscut a l'Índia? Sí. On ha viscut? A Bombay. Vostè sap més bé que jo que a l'Índia, que era un estat, teòricament, on era ciutadà abans que membre d'una religió concreta, musulmans, hindús i catòlics ja no tenen aquella harmonia que hagués pogut haver en un temps. Sigue existiendo. Lo que pasa es que... Es un país pacífico. Lo que pasa es que los políticos chuchean y creen problemas. Es allá donde viene el problema. Los políticos chuchean. Exactamente. Los políticos es lo que se hacen problemas. Si no, el país es tranquilo y allá hay paz en este país. Hem de tenir por del que està passant a Pakistán. Esto es otro problema. Bueno, también hay los sunnis y el chiita que están creando problemas, pero estos también promueven, ese es el problema de fundamentalismo e integristas. Algunos quieren superar y otros no. Entonces, claro, no saben quién escribe en las paredes de los templos o en los sitios donde hacen su oración. Entonces, si está escrito alguna cosa mal,
Entonces ya es un problema. Además son fanáticos. La religión, ellos viven cada día. No es como aquí que vamos a la iglesia o vamos a hacer un rezo, no. Su vida diariamente es vivir religión cada día, cada momento. Y si toca este punto débil, ya son fanáticos, ya se da mal sangre. Jo em quedo amb això de los políticos chochean. Com es diu gràcies a la seva llengua? Thank you. Ah, molt bé. Molt bé. Thank you. Thank you very much. Vinga, més opinions. Senyora, senyora, li fan mal les cames? Em preocupa perquè fa estona que està dreta. Yo me llamo Margarita y soy misionera y también resulta que he estado en la India. Estoy perfectamente de acuerdo con lo que ha dicho Nicolás y es verdad que hoy en día, después de lo que pasó en Adoya en un templo de Yupi... Sí, una mezquita. ¿Cómo? Una mezquita, ¿oí? Sí, una mezquita. Los musulmanes la van... Sí, la destruyeron. Pues hubo momentos pues muy difíciles que los políticos supieron aprovechar muy bien para salirse con la suya. Pero realmente yo tengo una experiencia diferente de mi vivir en la India y fue de tolerancia, de seguir de cerca los principios de Gandhi, de no violencia, sí. El Satyagraha, todas estas cosas que son como muy adentro del corazón del indio y que hoy en día, pues es verdad, han perdido vigor y fuerza. ¿Cuidaba malalts, potser? Yo, sí, en una casa de incurable, fundada por el observador inglés de la bomba atómica a las afueras de Bombay, en Andheri, y que hay también en Barcelona dos, fundadas por él, en la sí. Bonanova. Y recogíamos allí gente de todas las religiones. Y puedo decir que vivían juntos musulmanes, hinduistas, cristianos de diversas... hay muchas denominaciones, sí. A nosotros los católicos también nos llaman cristianos allá, pero puedo decir que vivían en paz y que vivían como un pequeñito mundo donde reflejaban lo que eran los demás. Tinc moltes ganes de preguntar-li, per exemple, si vostè ja entén de futbol. Pues en la Índia és otro, se juega al futbol. No, em refereixo al futbol d'aquí, perquè, per exemple, aquí... Al futbol d'aquí, a la fuerza, tienes que oír porque claro. Se habla mucho. Estarim un bany Maria de futbol. Escolti, no escolti'm amb atenció, sisplau. Ara n'hi ha uns que no van gaire bé. Però miri, aquí en el futbol s'utilitza el símil de... Alguns jugadors els diuen vaques sagrades. I de vegades, aquí, de les vaques sagrades en fem doncs, un objecte d'hilaritat i d'acudit i de brometa. I el mateix fem de vegades amb la divisió de les castes i diem ets un pària. I ens n'enriem. Miri, per dir-li clar, ens n'enfotem una mica d'això. Vostè creu que no acabem de ser respectuosos? Que des d'allà es veu molt diferent, això. Pues yo creo que dentro de su religión hay un respeto tremendo a eso de las vacas sagradas, porque entra en sus libros y no les sonaría muy bien que se rieran claro. Así o que nombraran que no tiene nada que ver. L'equivalent seria riure's de no Sant Joan Apòstol, per exemple. Pues no sé, però vaya, tampoco el símil es muy acertado. És el primer que se m'ha acudit, eh? No, no me l'agafi pels pèls, no l'agafi literal. El senyor Rodríguez volia dir sí. Alguna cosa, digui. És que ja que estem a la Índia, també conec la Índia, i la Índia és molt diversa. Per exemple, parlant de vaques, jo he vist indis perseguint a cops de garrot amb una vaca, una vaca blanca, molt prima, perquè mengen poquíssim, perquè se li havia menjat una cola a la parada. O vaques sagrades menjant cartells, arrencant cartells de la paret i menjant. És a dir, hi ha molt mite, igual com hi ha molt mite també, amb l'espiritualitat de l'indi. L'indi, com molts dels creients catòlics, és supersticiós. És a dir, el catòlic que se sentiu al sortir de casa, no per això ha de ser un bon creient. És una actitud religiosa. L'indi sempre... Els futbolistes també ho fan, eh? Clar, efectivament. Sempre fa rituals religiosos, l'indi. L'indi és molt tolerant i s'ha de tenir present una cosa, que hi ha molts elements d'intolerància i sempre estan potenciats per el mateix element, per l'economia. Quan hi ha una ètnia amb una religió que té més riquesa que l'altra, aquí hi ha una confrontació religiosa. I per l'altra part, l'indi és classista, és cert, però no per classes, no per religió, sinó si un té una rúpia més que l'altra, discrimina a l'altre. És pura economia. Més opinions. Les vaques arrencaven cartells electorals? No, perquè hi ha hagut una acusació als polítics com a causants de totes les tensions... No, jo penso que és exagerat. He vist vaques menjar cartells perquè no tenien altra cosa. Quan tu deies que menjaven cartells, deuen ser electorals i això ho deu explicar tot l'embolic. Els que trobàvem. Més opinions, endavant. Bé, volia parlar del... El seu nom, sisplau. Lluís Nadal, perdó. D'on ve, Lluís? D'una associació de pares d'una escola cristiana.
Jo sóc catòlic i he sentit parlar moltes bestieses fetes en nom de l'Església Catòlica en el passat i d'algunes dites en el present, potser. I aquí, potser aquí has escoltat bestieses avui? Bestieses fetes en el passat. Jo crec, sincerament, que la Inquisició va ser una bestiesa vista des d'aquí. Potser vista clar, des de les hores, ho hauríem trobat el més normal del món, com el de Sèrbia o vés a saber què. I sempre amb una visió de perspectiva es veuen diferent les coses. Les úniques bestieses que em preocupen són les del món musulmà. Aquesta sí que realment veig que la gent està molt enfurismada dins de... O sigui, pren la religió com una eina de poder, simplement, no només de creença. En l'Església Catòlica jo crec que ha passat en algo, en la història, en el passat, que ha pres per part dels Quin estats... Quin és el passat? Quan parla de passat, el passat és el segle de la història passat... del passat, de més enllà d'on jo he viscut. Quants anys té vostè? 36 anys. Bé, jo en tinc unes miques més. La generació meva i la d'algunes altres persones d'aquí, som generacions educades en el fanatisme religiós catòlic de postguerra? Jo crec que no era cap fanatisme. Era una rigidesa? Tampoc tanta. Vull dir, aviam, si n'hi ha una cosa és la manera d'ensenyar. Vull dir, si ho diu per les escoles cristianes. No ho dic per res, eh? Bé. No ho dic per ningú, és una pregunta abstracta. Potser ens feien, si va per aquí, ens feien anar molt a missa, molt res al rosari. Vull dir, potser crec que és la manera que pensaven ells que a nosaltres ens quedaria la religió. Això és bo. Jo no sé, és una manera, jo no sé si és la millor. Quin fruit li ha donat? A mi no va tenir èxit llavors, en canvi amb el temps sí que ho va tenir. Vull dir, no sé si és la millor manera o és la pitjor, no vull entrar, és una manera que van optar. Vostè té fills? Dues filles, van a escola cristiana. Van a les monges? No, capellans. Capellans, fills de la seva família. Vostè vol contradir aquest senyor? Sí o no? No, si no, no em demani la paraula. Tothom està d'acord amb el que diu aquest senyor, que no hi ha una generació a Espanya que hagi viscut el fanatisme a l'educació? Vostès estan en desacord, sisplau, ara, micròfon. Perdón, una cosa, yo me llamo Raúl. No, yo estoy de desacuerdo en una cosa que ha dicho muy importante y muy peligrosa, que ha dicho que la del cristiano o del catolicismo era un pasado y el integrismo musulmán es una cosa actual. En principio voy a hacerme conocer, yo me llamo Raúl. Soy musulmán y vengo también por esto. Antes, nuestro amigo, el No em traeixi. Jo havia dit si té alguna cosa a dir en aquest senyor que està dret. Si no, jo li donaré la paraula més tard. Algú vol contestar? Sí, sisplau, perdoni'm, eh? Jo tornaré després i m'hi comprometo. Sí. Soy musulmán y me llamo Munir. Sí. Quiero contestar las bestias... Bestieses. Necedades. Vale. A ver, hablo un poco castellano. Preocupa, no es solo la musulmana que va a preocupar al mundo. Si mañana será para los judíos y mañana será, suponemos que sea cristianos, es un peligro para todo. Yo només tinc la percepció de la premsa, i per la premsa a mi la que em fa por és que, no sé, veig possible o probable que un dia de demà tot l'islam ens torni a invadir. Vull dir, és una qüestió de visió, simplement. Hi ha un bosc de mans, però allà també em reclamen altres mans més amenaçants que hem d'anar a la publicitat. Em perdoneu, que sí? Doncs estic esculpat. Els anuncis, si tornem, dret a parlar, l'islamisme, el perill, les invasions, l'integrisme, la guerra... Us esperem. Dret a parlar. Deseos. Fiat Punto. La respuesta. Fiat Punto con airbag de serie desde 1.125.000 pesetas. Sempre us expliquem els xitxuets del que passa a les pauses publicitàries. Bé, ha passat que mossèn Apeles deia, per què no parlem del llibre dels capellans i el sexe, el llibre del Pepe Rodríguez? No és el tema, almenys estrictament, d'avui. El senyor islàmic que tinc a la meva esquerra volia tornar a parlar, però jo estic en condicions de fer el que és una blasfèmia innocent. Ara m'agrada dir-los i presentar-li un senyor que és nou i diu que aquest senyor és Déu, perquè vostè és Déu. Soc un home agraït. Jo sempre he dit com que Déu em va crear a mi, jo vaig crear Déu. José Luis Martín, dibuixant de tires còmiques a ment d'altres coses, ha creat una figura de Déu, en aquest cas, en la revista El Jueves d'aquesta setmana, la figura no és Déu, sinó del fill de Déu, que puja al cel, i hi ha un acudit amb una telefonia portàtil molt d'actualitat,
Quantes coses, quantes bestieses li han dit a vostè per fer això? Home, m'han dit bastantes i des dels tribunals, a més a més. De fet, va haver un temps fa... des de l'any 78 fins al 82 que vam tenir judicis i coses d'aquestes. La qual cosa em fa pensar de vegades que l'Església actualment és tolerant perquè no pot ser una altra cosa. Però de fet quan la deixen es dedica a fer la guitza. D'on li han vingut la guitza i els pals? Bueno, hi havia unes lleis abans que segons les quals aquestes historietes podien constituir atemptats a la llibertat de consciència de tots els espanyols. Doncs és una llàstima que hagin suprimit aquestes lleis, Tu creus? Sí. Perdó. Vostè creu que aquest senyor... És una llàstima, perquè amb aquest senyor mateix musulmà amb el que hem parlat i discrepem sobre coses, jo no m'atreviria mai a insultar el seu profeta ni el seu Déu. Qui ha insultat aquí? Home, que és totes aquestes historietes. Per què dius que és un insult? Miri, hi ha un manament que és no tomaràs el nombre de Dios. Aviam, un moment. Per què dius que és un insult un dibuix? No, el que li faci fer, el dibuix no, miri, Déu. Has vist els dibuixos? Si va tenir judici seria perquè alguna cosa hi havia. Puc explicar una història per al qual em van condemnar. A més, vostè no és l'únic, perquè en una revista religiosa... Jo t'ho explico. Concretament Vida Nueva sortia amb blasfèmies. Aquest home és especialista en tallar. Perdó un moment. Li faig una primera amonestació i no és nupcial. Una primera amonestació seriosa. Són tres. Jo voldria dir una cosa. Mire, jo sóc lector empedernit i empecinat en el que vostè dibuixa. I m'agrada moltíssim aquesta idea de Déu, perquè és un Déu tendre. Absolutament. És un Déu molt tendre. Però fixi's que han saltat sense conèixer-lo. És que és un Déu molt tendre. Jo, a més, ho llegeix tot. No vull deixar sol a mossèn Apeles. Hi ha algú més entre el públic que pensi que és un escarni la figura de Déu tal com surt a un còmic? Ningú? Sí, miri. Un, dos, dues tres. Dues mans que estaran desacord. Quatre. Quatre mans. Molt bé, no tenen més que cinc. Digui'm. Com deia el mossèn, no utilitzis el nom de Déu en va. Aquest senyor pot fer còmics estupendos, meravellosos, però no cal que posi a Déu per fer còmics. Per què no? Perquè a Déu es coneix d'una altra manera. No, perdó. Jo, el Déu que jo dibuixo era el Déu que a mi em van ensenyar de petit. Els llibres que jo tenia de les Sagrades Escritures sortia un avi amb unes barbes molt llargues, amb un triangle al cap, i l'únic que he fet ha sigut traslladar això al llenguatge del còmic. Doncs va tenir molt mala sort, perquè a mi el Déu que me van ensenyar no és aquest. Avi, no, mala sort per què? Si era pressió. Va tenir mala sort. A vostè també li devien ensenyar que Déu ha fet l'home a imatge i semblança seva. Per tant, no es prengui l'home en va, tampoc. Oh, no, clar que no. L'home en va, encara que sigui dibuixant. Clar que no. I a propòsit d'això, senyor Riera, que jo també llegeixo els seus llibres, i hi ha coses que m'agraden i hi ha coses que no. Sí, Déu, per favor. No, jo només llegeixo clàssics com vostè. No, jo sí. Llavors, vostè diu que és ateu, ho respecto. Bé, jo, en primer lloc, soc catòlica i practicant. Bé, llavors, en nom de Déu se fan bestieses, que és el programa. Vostè va estar uns anys al seminari, va estar uns anys als jesuïtes. Tots coneixem a Josep Pla, el senyor... A veure... Aquest de les ulleres... És igual. Bueno, l'Espriu, el Salvador Espriu. Vull dir, el senyor Espriu es definia agnòstic. Vostè ho sap molt bé. El senyor... A l'hora de morir, un se va anar a Poblet a reflexionar i el senyor Espriu va ser confessat i va fer les paus amb Déu, diguéssim. Jo no penso que el senyor Pla no era cap tonto, el senyor Espriu tampoc. I això, vostè que escriu tant i que té tants coneixements, senyor Riera, no he vist que escrivís mai... Per exemple, que aquests dos senyors tan savis... Ha quedat clar, senyora, permeti'm. Que no han publicat mai que aquests senyors s'havien convertit i al final havien fet la pau amb Déu. És que veure el tema és absolutament discutible, senyora. Però a més, jo li asseguro que prefereixo morir fent la pau amb els meus veïns i amb les meves filles. O clar, és que si no fa la pau amb els seus veïns i les seves filles, malament la pot fer amb Déu. No, si a mi... Si no estimes el teu veí, jo prefereixo fer la pau amb les meves filles i amb la meva dona, amb Déu no ens han presentat i per tant no hi ha de fer les paus. No, escolti, però si no fas la pau amb el teu pròxim, no la pots fer amb Déu, perquè s'han d'estimar primer els que tenim més pròxims i d'aquesta manera estimar Déu. Doncs deixi'm fer la primera part. I a mi deixi'm buscar més opinions. Moltes gràcies. Vostè estava en contra també del senyor José Luis Martín. Jo també estic en contra.
Per què? Perquè penso que si realment estem en una democràcia, respectem la llibertat de tothom i tot, doncs penso que hem de ser tots tolerants, no?, amb totes les religions. I la manera de ser tolerants primer és respectar-nos els uns als altres, no? Jo, per exemple, una cosa que voldria dir és que una cosa és ser tolerant i una altra cosa és opinar igual que un altre. Jo puc ser tolerant amb un musulmà i no pensar igual que ell i discrepar. De la mateixa manera que en el Parlament hi ha persones que discrepen però respecten, doncs de la mateixa manera en la societat hi ha maneres de pensar que es poden respectar i es pot discrepar i es pot opinar. I es pot dir això per mi està bé o està malament. Jo crec que lo important hem arribat a un punt que lo important és respectar-se, sobretot, i ser tolerants els uns amb els altres. Però tu penses que aquesta història és irrespectuosa? Jo per mi sí, per mi sí, per mi sí. Per sí, sí, l'has vist? Jo sí, i jo segur? Per sí, sí, i per mi és una falta de respecte a la meva manera de pensar i a la meva manera de viure la vida, no? I penso que no, que no es tracta d'això. Vull dir, hem arribat a un punt que diu que no s'acaba de creure que l'hagi vist, oi? Sí, és que no, és molt difícil dir que aquesta història és irrespectuosa. El que passa és que possiblement penses... Bueno, perquè per vostè, des del seu punt de vista, no ho és. Però des del meu punt de vista, sí. Creus que tinc dret a fer-la o no? Creus que tinc dret a fer-la? Home, vostè té dret a fer el que li dongui la gana. Ja està. Però per mi... I creus que he d'anar... Vostè, o sigui, vostè és lliure de fer el que vulgui. Gràcies. Però vostè no pot, ha de respectar la llibertat dels altres. En quan vostè no està invadint la meva llibertat de pensar com vull... No compris la historieta, no la miris. Llavors és jo, com si... Sí, no, perdoni, un moment, un exemple. Jo la perdono, però sigui breu, Sí, sí, un exemple, només faré un exemple. Un exemple, un veí que vol sentir la música molt alta, oi? Doncs jo tinc que... Jo, no el veí que posa la música alta ha de respectar que el veí que vol dormir no la vulgui sentir, no aquesta música. Aquest exemple, aleshores, jo... hi ha un límit aquí. Un moment. Jo publico una historieta i si tu no la llegeixes no et molesta per res. Hem de fer un canvi tàctic. No, però si jo me la trobo perquè m'he comprat aquella revista. No, si no la trobes no la miris. Doncs pues no, d'acord, no la miraré. Li prometo senyoreta, que mai miraré res que porti el seu nom. I ben mirat perquè no em promet una cosa a mi. Va, per què no deixa parlar les altres persones? Sí. Moltes gràcies per la seva intervenció. Hi ha diverses mans. Senyor Rodríguez, mentrestant, digui sí. El que volia dir. Bueno, jo estic d'acord amb Emili. Precisament el Déu de José Luis Martín és un Déu molt tendre i em sembla que és un Déu evangèlic. Precisament, amb això de no prendre el nom de Déu en va, Jesús, almenys el que ens han dit que Jesús va dir, mai parla de Déu, parla de Abba. Que Abba, en arameu, vol dir papà, o papaito, millor dit, és un diminutiu. Per tant, té una relació molt familiar, no d'un Déu del Vell Testament, que és un Déu quasi justicier, un Déu violent. El Déu del Nou Testament és un Déu molt tendre. Per tant, aquest Déu, òbviament, és un còmic, òbviament, és un Déu diferent al que entenem dintre de la religió. No és un tractat de teologia. Òbviament. No és un però em sembla que és molt constructiu i és un Déu, anava a dir, útil. Però útil amb el bon sentit, és a dir, és un Déu simpàtic i un Déu que amb algú el pot apropar a la religió i a un altre Déu. Ha quedat clara aquesta defensa també, senyor Rodríguez. Jo li agraeixo i agraeixo a tothom, sisplau, que procurin sintetitzar el que puguin. El seu nom, sisplau. No sintetitzi el nom. Perdó? Oi. És que... Sí, espera. El seu nom, sisplau. Soy Robbie. I soy de la India, sí. También tengo unos amigos aquí. Sí. Que vol saludar els seus sí, amics? Sí, están muy bien. Me parece que esta discusión va muy lejos de donde tenemos que realmente hablar. On vol que anem? Té vostè l'oportunitat sí, de dir-ho? Sí, me gustaría hablar del tema. El tema es hablar de las bestias que hemos tenido sí. En el nombre del Dios. Sí. Entonces, veo que las bestias que realmente tenemos no son en el nombre de Dios, pero empieza con el hombre mismo. Entonces hay dos o tres cosas, sentimientos que nos hacen matar a alguien realmente. Es que la primera es la estupidez, la segunda es la ignorancia y la tercera es avaricia. Entonces estas tres cosas, bueno, he simplificado muchísimo, hay muchas más cosas, claro. Pero yo soy agnóstico, soy budista, pero en este caso... ¿Qué es la religión más tolerante? Sí, es una religión diuen. Pacifista. Sí? Sí, y me gustaría vostè que... ¿Vostè creu? ¿Cómo? ¿Vostè ho creu, evidentment? Sí, claro, sí, sí. Bueno, he nacido como Sikh en la India, yeah. Pero desde hace 4 años que practico budismo.
Entonces, con este budismo yo he aprendido que, bueno, aquí también peleamos... Entre paréntesis, els indis sikhs també han fet de bestieses, en nom de Déu, també. Sí, sí, muchas locuras, sí, sí, es cierto, y no lo puedo decir, pero lo voy al punto sí. primero, que sí. es la estupidez, la ignorancia y la avaricia de la persona que hace causar problemas en el mundo. Entonces, yo no creo que no hay ninguna religión que dice que matar a una persona es correcto. No creo que no hay ninguno. Porque lo hacemos, pues hay que estudiar, me parece, con la persona. ¿Motivos políticos y económicos? Exacto. Y bueno, también económicos viene de avaricia y políticos parece de estupidez. ¿A la seva llengua también es thank you, el dir gracias? No, dhanyavad. Dhanyavad, sí. Dhanyavad. Després hi tornarem, en tot cas. Escolti'm, potser m'he equivocat, però quan parlava aquest senyor, jo li he sentit a vostè fer això, exactament. No, m'he equivocat. No estava en contradicció. No, ja vindré, m'he equivocat. Deu haver estat un sorollet. El seu nom, sisplau. Albert Riba. Per què és aquí? Soc president de l'Associació d'Ateus de Catalunya. I cal tenir una associació per ser ateu? Home, és que... No és una cosa que es du per dintre, no? Sí, sí, però esclar, el que ha passat a la història, si mirem la història, que aquí n'hem parlat molt, és que senyors com aquell i com aquell d'allà s'han posat d'acord... Pot dir els noms, sisplau, perquè els espectadors... Aquest que li has regalat el llibre del Khomeini... Sí. I el nostre benvolgut capellà de la... El qual no ha regalat res. De cap a peus. Però ja li regalaran. Els drets a parlar. Quan ells dos s'han posat a barallar-se, jo ja m'he posat a tremolar, perquè la història, cada vegada que dues religions barallen, maten a tots els ateus. Per passant, aprofitant que el Pisuerga passa per Valladolid, matem uns quants ateus, que sempre va bé. Perquè l'enemic radical de totes les religions som els ateus. Sembla ser que nosaltres som unes persones que volem ser tolerants. L'únic que volem és un estat laic, on tothom visqui bé. Ja el tenim, no? No, no, que va. Tu vas anar allà i els capellans l'únic que fan és dir volem anar a l'escola a donar religió. Però la Constitució diu que som un estat no confessional. Sí, sí, és el mateix que deia de la Inquisició. La Inquisició deia que tots eren molt bons, però a la pràctica... M'entens? I l'islam també diu el mateix, tots són bons, però... M'entens? I nosaltres, clar, estem preocupats en aquest sentit. I els estats ateus allà lliguen els gossos de llonganisses, els estats ateus. A on? Els estats ateus, oi? Qui n'hi ha d'estats ateus? Si no n'hi ha. Ah, no? No n'hi ha, perquè estats ateus no n'hi ha hagut mai cap. Albània. Ah, no? No, no. Albània no és ateu. Hi havia un museu de l'ateisme, Albània. Sí, com si pot haver-hi un museu dels gossos lligats amb llonganisses. A mi m'és igual. Vull dir, només es pot entendre l'ateisme des de la tolerància, el que més és quan tu m'acareno. Perquè hi ha gent... Cuento Macareno és una metàfora religiosa. Sí, sí, evidentment. N'hi ha molt de cuento d'aquest. Perquè, és a dir, nosaltres tenim una idea clara que ens porta a pensar que el camí de l'ateisme és l'únic camí que pot realment explicar l'existència. Perquè, esclar, aquí ho fan molt fàcil, això. A veure. Oh, sí, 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 a veure. Canvio, eh? Si em trobo una explicació bona, va. Oh, esclar que sí, perquè és que nosaltres no necessitem que ens expliquin que hi ha un Déu. És que és molt senzill. Vull dir, tu expliques que hi ha un Déu i nosaltres ens quedem bocabadats. És a dir, abans ha dit algú que la idea de Déu té 12.000 anys i la de l'ateisme té 70 milions d'anys. És que vull dir, no té sentit. Per nosaltres l'altre no té sentit. Què passa? Que s'utilitza... Heu dit moltes vegades, per qui s'ha dit, que la religió i les iglesias són dues coses diferents, però jo no les entenc com a diferents, perquè no hi ha religió sense iglesia ni iglesia sense religió. Per tant... És evident que si les iglesias han fet coses dolentes és perquè el sistema no funciona. I com explica vostè que existeix alguna cosa, que hi hagi un món, que hi hagi una creació, si no hi ha ningú que l'ha fet? No necessito explicar-ho. Ah, vostè no? Jo no tinc necessitat d'explicar-ho. Si està content amb menjar llenties cada dia i anar-se'n a dormir, doncs allà vostè. I més coses que faig, i estic molt content. Jo vull saber més coses, jo vull saber què passa, qui ho ha fet, què passarà després. Jo el que no necessito és que algú em digui, a l'altre cantó d'una frontera que ningú ha vist, allà et donaran el premi per lo malament que les passes aquí. Home, tu no fotem. El que s'ha de fer és passar-ho més o menys ben aquí, amb dignitat, amb equanimitat, amb respecte als altres, amb tolerància. I per què has de respectar els altres? I per què has de ser equànim? Per una qüestió purament egoista. Perquè sóc una persona. Per una qüestió purament egoista, que això no ho entenen els capellans, no ho poden entendre mai. Si és egoista, si jo vull viure bé, l'única manera de viure bé és que tothom visqui bé. És l'única manera. Tot el que més és mentida. Perquè si jo plantejo que per viure bé haig de fer mal als altres, no viure bé. I això és un principi totalment fora i desprovist d'idees de Déu, d'idees religioses, d'idees històries. I els capellans, o les religions, i quan dic capellans no em refereixo a la Iglesia Catòlica, són els que tinc més a prop, però em refereixo a tots. Escolti'm. El que pretenen és una altra història. A veure, per si ho hem entès bé. Fora de la biologia, per vostè no hi ha res. No hi ha res. Quan es mor,
el cos. Vostè està d'acord. Quan es mor el cos, moment, que desapareix que totalment cap entitat espiritual. De moment em jo tindré més artrosi. Ah. Hola, bona nit. Bona nit, digui. Digui. Ai, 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 ai. Deixi'm baixar, deixeu-me baixar. Digui. No, mira, si que sóc Rafael Rivilla, sóc d'aquí de Barcelona i vull dir que per mi la religió és la biologia. Mis manos para coger el alimento, llevármelo a la boca, poderlo digerir, o sea, las patatas, los tomates, las cebollas, este es mi Dios. Igual que los chimpancés. Si no, por favor, señor Pérez. Usted va de negro, señor Pérez, usted sí que es un chimpancé. Te voy a contestar, no, camarada, te voy a contestar. Sisplau. A ver, ¿cómo por podríamos favor, entrarle con este favor, señor? Acabo de sentir usted es un nazi, sisplau. Anem a reconduir el debat per un camí de respecte. Està superaficionat a cortar, eh? Sí, a Pérez. Sí. És una segona amonestació. A la tercera és vermella. No nupcial. Va, bueno, per favor. Tinguem el programa amb un nivell de dignitat al que li és propi de cada setmana. O és que hem de fer tonteries en nom de però Déu, si també. Però si m'ataquen. No, si estan no, dient que ens ho la paraula és seva, sí, mire, quería aprovechar para decir, pues, por ejemplo, las últimas barbaridades del Vaticano, ¿no? Condenar los preservativos, la transmisión del SIDA, o sea, todo este tema, nos entendemos, ¿no? Bueno, no, pero no se puede... Por favor, no conteste ningú. Lo que no se puede es decir que, o sea, condenar un preservativo, que es una cosa que hoy en día está causando muchos contagios por no utilizarlo. Yeah. Esto es una de las cosas, uno de los pilares que tendrían que demolerse del Vaticano. Para mí, radical. Gràcies. Catedràtic, vol contestar alguna cosa de les que hem sentit? Li ve de gust? Un moment, sí, ja sé que hi ha un bosc de mans i de... Sí, sí, no es posi nerviós. Això en diuen el ball de Sant Vito, eh? Catedràtic, sisplau, la paraula és seva. Yo quisiera puntualizar alguna de las cosas que he oído o medio oído, como digo, por aquí. El 50%, sí. No. Al señor dibujante, él dice que sus dibujos, que yo he visto alguna vez, y que hay personas aquí que le parecen irrespetuosos, sacrílegos, él dice que con no leerlos, pues estamos del otro lado. Yo le diría a él que si a una persona muy querida de su familia, por ejemplo su padre, le insultaran públicamente, gravemente, en una publicación o en la radio, donde quiera que sea, él no se contestaría, seguramente se contentaría con no poner esa radio, sino que tomaría algunas otras medidas más o menos contundentes. Supongo yo que es una persona honorable y bien nacida. Con Dios, pues mucho más que con nuestro padre, el creyente no puede admitir que se tome a chacota ni que se burlen de Dios impunemente. Eso en cuanto a esto. Después de todo esto, estoy viendo que se está centrando en el problema de la muerte, que si las guerras de religión, que si la religión son causa de muerte. Ninguna religión es partidaria de la muerte, ni ningún ser humano es partidario de matar. Pero a veces la guerra resulta como resultan las enfermedades, o sea que son un poco inevitables. Por lo demás, desde luego las conquistas musulmanas fueron de una violencia muy, lo más grande que ha habido en el mundo. Vamos, hay países, todo el norte de África, un gran sector del planeta, donde se extirparon a las poblaciones que ya no existen, pensemos en Egipto, etcétera. Pero los tolerantistas, los partidarios de la tolerancia, son los que han hecho las mayores barbaridades de este mundo. No, no se l'enfadi, vostè m'escoltarà potser el 50%. Haig de tornar a anar a publicitat. Sí, disculpi'm. Quiero decir, Hiroshima y los bombardeos de Alemania y los de Italia y los de Inglaterra también, Coventry, etcétera, son las mayores atrocidades que se han hecho en el mundo. Eso lo han hecho los tolerantistas. Deixem-ho aquí, sí. O sea que es inútil. Sisplau. Vamos a no tirarnos piedras en materia de guerra. Potser... Moltes gràcies per haver acabat la seva intervenció. El senyor que m'ha regalat aquest llibre m'està dient jo vull parlar dels preservatius. Mireu, hi ha persones que encara no han parlat i estic segur que ho enteneu i estic segur que teniu curiositat per saber el que opina el senyor José Luis Martín contestant al catedràtic que acaba de parlar ara. I segurament teniu curiositat per pensar per què jo estic prenent el nom d'un convidat en va i estic dient llopis a un senyor que es diu Emili Marín. Ho repetiré tres cops. Emili Marín, Emili Marín i Emili Marín. Dec tenir algun llopis jo... Vaja, no ho sé, és un subconscient, això. Va, dret a parlar, tornem de seguida amb el llop... Ai, amb el José Luis Martín, que contesta l'al·lusió als seus dibuixos. Fins ara. Mm.
dir tantes coses en aquest interval, escolteu, que és un monopoli de musulmans i catòlics que, i cristians que s'ha de sentir a l'església evangèlica també. Bé, a veure, senyor José Luis Martín, contesti ràpidament les crítiques, fortes crítiques, que hi ha hagut a la taula de la seva tasca. Bueno, com diuen els castellans, niego la mayor. Sí. El problema que hay es que el mismo hecho de representar a Dios ya es imposible, porque a mí me enseñaron que Dios era un espíritu puro que no tenía representación física. Entonces, en el momento que se hace un dibujo, estás haciendo una traslación en clave, en este caso de cómic, y yo creo que a partir de ahí ya no se puede ofender fácilmente. Yeah. O sea, y por lo tanto, me parece... Siempre tengo las anécdotas, quiero decir, yo creo que las historietas de Dios han sido bastante utilizadas, porque me han llegado noticias de ello, por ejemplo, en catequesis. Puedo decirle a nuestro curita tarjetas amarillas que hace un mes... Yo demano respecte. No parlo perquè si no donaran la roja. Li dic carinyosament, a més li penso fer un dibuix després. La targeta roja pel clero deu ser, pel color ja deu ser. Sí, ja deu ser terrible, no? Sí. De la mateixa manera que l'he vist molt interessat amb el llibre aquest del sexe dels capellans, molt interessat, a més li faré un dibuix. Doncs molt bé, escolta, moltes gràcies. Tindré el llibre i el dibuix. Alcis, sisplau. Alcis, vostè al començar el programa deia que havia vist a gent fuetejant-se... Com ho ha dit? I clavant-se la creu. I clavant-se la creu, on ho ha vist, això? A Filipines. I què fan? Bé, allà quan arriba Setmana Santa, sí? Una de les coses que fan és això, és clavar-se la creu. Hom podria dir que... Què vol dir clavar-se la creu? I és que clavar-se la creu vol dir, efectivament, clavar-se la creu en... A les mans? Sí. A les tíbies? Als peus. Als peus. Als peus. Els lliguen perquè, si no, la carn quedaria, o sigui, pel propi pes cauria el cos. I aleshores, al mig de la mà, els hi claven un clau d'acer que solen tenir 4 polsades, una mica més de 9 centímetres, que durant tot l'any ha estat en alcohol per purificar-se. I per què ho fan, això? Bé, Filipines és l'únic país catòlic d'Àsia i aleshores això ambla una mica el llegat dels 300 i escaig d'anys de colonització espanyola, lligat amb la cultura xinesa, que hi ha hagut molta immigració, i amb la cultura malaia han fet un híbrid que en aquests moments han convertit, una mica generalitzant, el filipí en un fanàtic realment de la religió. Vostè ha vist bestieses en nom de Déu per què? Quin és el seu ofici? Bé, jo sóc periodista, he estat diverses vegades pel sud-est asiàtic. I el seu nom? Xavier Martí. Ha vist gent autolesionar-se? Sí. Amb justament... què? Amb disciplines? O... Sí, amb fuets. Fuets de 7 fuets, no sé com s'hauria de dir. És un número bíblic, deu ser per això, no? Sí, és a dir, no és un fuet d'aquests de les caravanes, sinó amb set filets, no sé com s'hauria de dir, que cada un d'ells tenen vidres. Aleshores, al llarg de diversos dies, aquesta gent es fueteja l'esquena, es flagella l'esquena, i bé, pot ser... Per què? Per expiar alguna cosa? Normalment, ells diuen que per expiar els pecats de familiars, per aconseguir alguna cosa. Per exemple, un clavado, ells en diuen clavados, els que es creuen, els que es claven, perdó, deia que ho feia perquè trobava que era la manera de trobar el seu pare. El seu pare era un soldat nord-americà que durant la Segona Guerra Mundial va anar a Filipines i va estar amb una senyora filipina i després de la guerra va marxar. I aleshores ell creia que Déu l'ajudaria a trobar el seu pare si feia aquest sacrifici. Hi ha gent que porta dels 9 clavats que jo vaig veure en una de les ocasions que he estat allà, que portava 15 anys fent-ho cada any, clavant-se, o d'altres, fuetejant-se. Vostè es creien? No, jo em considero agnòstic, no ho sé. I la premsa amb tot això que explica hi troba, esclar, la morbositat... Sí, sí, sí. Sí, m'ho admet, sí, evidentment. Espectacle. Evidentment.
Sí, sí, sí. Cal dir que en una de les ocasions hi havia, em sembla recordar, en allà, no voldria exagerar, però com una trentena de cadenes de televisió. Perdó, cadenes de televisió o empreses, en fi, relacionades etcètera, sí. De televisió. Gràcies. Però periodistes n'hi havia molts. Gràcies, senyor Martí. Després li dono la paraula al senyor catedràtic, però és que, a veure, vostè em deia abans, sí, digui'm, senyor Maspons, sí, abans em deia, jo sóc catòlic, m'ha dit en algun moment, jo sóc catòlic, abans de començar el programa. Ah, sí, però... Sí, per al·lusions. No, però jo sempre dic el mateix, que sóc que davant d'un... Un parèntesi, Oriol Maspons és un conegut fotògraf, etc. Davant d'un testimoni de Jehovà, sempre li dic el mateix, quan em venen a demanar diners o a fer-vos salvar-me, sempre li dic el mateix, jo he deixat de practicar la religió catòlica, que és l'única autèntica i verdadera, com vol que m'apunti la seva, que és de 4 dies, i no té cap tradició ni durarà. Perquè per si vostè li... és una qüestió de pedigrí. Naturalment. Yeah. Això a mi em fot riure molt que diguin que el papa és reaccionari. És que com ha de ser el papa? Si no, no duraria. La naturalesa és reaccionària. Els animals són de dretes. I l'Iglesia té que fer diferent que la naturalesa. L'Iglesia ha de fer igual que la naturalesa, durar tota la vida i tant com pugui. Des de la seva òptica, sí. L'aplaudeixen. Esponts, l'aplaudeixen. A veure, tu has vist un animal que faci res que vagi en desacord amb les normes que dicta el Vaticà per l'assumpte de reproducció? Foten exactament el que mana el Vaticà. I a sobre d'això, ni pequen, perquè mai violen ni res, els animals es porten perfectament amb tothom. I són molt més cívics que nosaltres. I no tenen... Bueno, tenen una religió, algú ho deuen tenir. Perquè si no, no serien tan bons. Jo estudiava que hi havia una mena de justícia subhumana pels animals, ens havien ensenyat a classe. Bé, parlem d'altres coses, senyor Maspons. Després també volia dir una cosa. Sí. La creència aquesta de que tothom anirà al cel hi aniran els de sempre. Almenys això és el que em van dir quasi, m'ho creuré sempre. Que creus que aniran ara els budistes s'aniran al cel, i què diria la meva mare i totes les meves que aniran allí? El que faria és protestar de veure entrar. Vostè ho veu com una cosa exclusiva, allò. Han arribat els senyors Vilaplana? Sí, estan pujant, estan a punt d'arribar. Sí. Sí. Jo en els meus gossos que s'han mort els imatgins ens trobarem a la cuina del cel, perquè els agradava molt anar a la cuina. També és una qüestió de pedigrí per vostè. No s'ho pren massa brometa, això, m'espon? No, perquè com vols prendre, tu? Ja. Si després val més això que no matar-se i tot això. Quin dia anirà a missa? Ui, a missa hi vaig, en tant en tant. Hi vaig, en tant en tant. I confessa? Li puc preguntar, això? No ho confesso. No. No. És que tinc que trobar un capellà, potser em confessaria amb el... Ah, miri, veu? Amb aquest sí que aniria. Sí, no li dono la paraula, gràcies. Seguim endavant. Gràcies, Maspons. Més testimonis. Hola, me llamo Enric Svensso, soy pastor de la Iglesia Evangélica Osana de Madrid y estoy muy contento de poder tener esta oportunidad de venir aquí y... en verdad que es muy, muy interesante lo que se está diciendo, porque es algo, en verdad, que está cerca de todas las personas y algo que nos afecta. Quiero decir algunas cosas con relación a lo que he escuchado y creo que, en verdad, tiene que haber cierta defensa hacia el cristianismo y como cristiano quiero, de una postura, defender el cristianismo con relación a lo que se está diciendo. En primer lugar, el cristianismo está basado en una creencia. Y eso es lo grande, que el cristianismo está basado en creer en Jesús y Jesús como el Mesías. Y de ahí sale el cristianismo. Y es el problema que estamos viendo ahora, que estamos viendo a personas que han hecho cosas y le decimos cristianas. El cristianismo en sí debe ser algo muy bueno porque Jesús no constituyó ninguna religión, exclusivamente dio su vida para que fuésemos salvos. Y que nos dijo a nosotros que somos discípulos de Él o somos cristianos, de ir y transmitir fe. Ja en sap vostè de predicar, ja, ja en sap, ja. En mi professió. Déu-n'hi-do. Escolti, és veritat que hi ha gent que després de sentir una prèdica es sent guarida si té alguna malaltia i... Vostè s'ho explica, això? Exactament. Nosotros oramos porque creemos... Me tardo un poquitito porque estoy entendiendo... Ha sanado usted a muchos. Nosotros no sanamos, creemos que Jesús sana y si llamamos su nombre... Creemos en Él y la persona cree también en Jesús. Si Dios es Dios y lo que yo creo que Dios es suficiente fuerte para defenderse a sí mismo. Por eso lo que es bueno es que nosotros oramos y vemos esto. Y es la fe. Y lo único que Dios nos ha dicho como cristianos es que podamos transmitir fe a una persona. Y ahí se autolimita nuestro papel como cristianos. Los católicos les dicen a ustedes protestantes. Nosotros somos protestantes en el aspecto de que
Hay una iglesia que es libre fuera de la iglesia católica, que tiene su origen en Lutero, pero la iglesia evangélica es una iglesia que... ¿Ho troba pejoratiu o no, això de protestants? Perdón, ¿qué me quiere decir? ¿Se encuentra peyorativo el calificativo de protestantes? No me defino como protestante, me defino en primer lugar como cristiano. Yeah. Y de ahí, mira, quiero llegar a lo que es el tema, si me puedes dejar llegar al final, que es... Bueno, si usted no quiere que yo pregunte, yo no pregunto. No, pregúnteme, que ¿qué es muy bueno. ¿Qué es posible en front de un predicador? Perdre, siempre perdre. Digui. Exacto, mire, lo que yo creo que en verdad hay que diferenciar para que... Sí, sí, es muy bonito la acción y me encanta estar con personas que directamente se pueden decir atea y, o como decía Pepe, que... no se puede estar con un creyente y no creyente para poder hacer una comunicación. Yo creo que es algo muy bueno, porque si en verdad creemos de corazón, hay algo que se va a manifestar, que va a convencer a una persona y no son las obras de destrucción. Y es ahí donde el cristiano ha fallado, que ha usado el nombre de Dios para hacer barbaridades. Y en verdad quiero decir que en el nombre de Jesús también se ha hecho barbaridades tremendas, lo cual... yo creo que en España es un ejemplo tremendo acerca de la Inquisición, de todas las cosas que se han hecho en el nombre de Dios. Pero yo creo que ahí hay que pedir perdón a todas las personas que... Señor predicador. Sí. I tothom, va, ho dic a tothom, un moment. Si hi ha un bosc de mà alçades, escolteu, aquest programa, Dret a Parlar, tindrà una segona edició sobre aquest mateix tema amb aquests de vostès que vulguin ser-hi un altre cop, per tal que tothom pugui gaudir del dret a expressar-se, perquè és un fet de que no tothom podrà parlar avui. D'acord, senyor predicador? Sí, estarà. Moltes gràcies. Seguim endavant. Més testimonis. Sí, ja ho sé, ja ho sé. Soy de la India, de Tierra Punjab. Yo soy Sikh. Primero es que a mí me gustaría decir solo una cosa que han dicho, señor presentador, ahora mismo, que los Sikhs han hecho locuras en India. Es primero por eso me gustaría decir que nosotros, entre vecinos, entre otros pueblos, vivimos con mucha tranquilidad, no hay ningún problema. O sea, tenemos amigos de todo, de musulmán, por ejemplo, cristiano, de católicos, hindús, de todo. Es que las locuras que están pasando en India, en Punjab o en Kashmir, está pasando por todos los políticos que están ahí. No por solo una religión o no por solo... de decir Sikhs que lo que hacen ahí. Está pasando porque los Sikhs o otras religiones no tienen medios de publicidad que gente se sepan qué está pasando en el Estado. Está lo que pasando, solamente sepan gente de fuera o, por ejemplo, de Europa o fuera de Asia, solamente lo que va por tele o por el periódico o por radio o como sea. Dime una cosa, només, que y lo que sufrimos nosotros... Ja ho sé que m'has manat el que deia i és la seva opinió. Digui'm només una cosa. És cert que en les castes més baixes del seu país, de vegades els castiguen posant-los metall a les orelles perquè no puguin escoltar la paraula de Déu? Sí, senyor, esto está de muy antigüedades, que los hindús, primero eran castas principales, cuatro castas, que eran principal castas era hinduismo, y luego eran que kshatriya, que trabajaban, por ejemplo, de campo y de otro, de guerras o lo que sea, habían pasando en país. Y tercero eran que servían en casa de sí, servidores normales. Y cuarto era que eran servidores debajo, que trabajaban de zapaterías o, por ejemplo, de limpieza, lo que sea. Y a partir de esto hay 3.000 castas más. Això castas y castas. Ha passat. Moltes gràcies pel seu testimoni. Gràcies per haver vingut. Diu que tenim una connexió. Ah, doncs ja m'agrada. Escolteu, avui, com molts altres dies, la programació en català no s'acaba amb Dret a Parlar. D'aquí pocs minuts podreu gaudir del programa dirigit per en Josep Maria Balcells, amb aquella bateria de periodistes tan incisius, aquest programa que es diu L'Entrevista i que sempre té un líder polític de primera fila. Sospito que avui hi ha qui jo espero. Qui tenim a l'altra banda? Ui, si ja estan tots preparats. Bona nit. Bona nit, senyor Duran Lleida. Molt bona nit. Benvingut de rellogat, amb dret a cuina, a dret a parlar. Després ja... aquí tindrà el primer calç a Marc i després ja acabarà el Via Cruz i l'entrevista. Li sembla bé? Em sembla que estic disposat a tot, ja. Que sigui ràpid, però disposat a tot. Serà molt ràpid. Aquests dies l'hem vist a prop del cel, amb grans dirigents, sempre... Vostè mana molt, eh? Molt, eh? Jo crec que molt poc, sincerament. Sí? Escolti, si jo li preguntés si vostè, com a líder democristià, si vostè ha vist bestieses en nom de Déu fetes
des de la política democristiana, em dirà que sóc un impertinent o què em dirà? Bé, jo no sé si és impertinent o no. Segur que s'han fet bestieses no com a demòcrata cristians o en nom de Déu. Jo crec que s'ha fet bestieses en nom de tantes coses, no? D'ideologies, d'idees... Al cap i a la fi són les persones les que fan bestieses. El senyor Andreotti, per exemple, tantes vegades cap de govern a Itàlia i ara per fi jutjat, i dic per fi perquè així almenys podrem esclarir tota la veritat. Què li diu el nom d'Andreotti? Ah, jo crec que ha estat una persona important a la vida política italiana que en aquests moments té un tipus d'acusacions i que mentre no es demostri el contrari doncs té també en el seu benefici la presumpció d'innocència, que hi ha una actuació judicial que els hauria de demostrar si el que s'està dient és cert o no és cert. Què li diu el seu nas de bon polític? Doncs, mira, sincerament, a mi em costarà molt si algun dia hi ha alguna sentència que condemna el senyor Andreotti de creure-ho, però no tindrà altre remei que creure que a partir de la investigació judicial això és cert. Però d'entrada, no simplement perquè qualsevol ésser humà requereix aquest respecte a la innocència, sinó perquè, sincerament, el crec innocent, no? Si el que passa és que, miri, després sí. El temps dirà, no? Ja. Si haguéssim de fer algun paral·lelisme bíblic una mica demoníac, doncs jo li diria, per exemple, en la política actual i en aquest estat de coses tan efervescent que vivim, qui és el gran màrtir i qui és el Judas, senyor Durán Lleida? Ui, de Judas en deu haver-n'hi més d'un, i màrtir... Digui, digui! No, jo crec que n'hi ha més d'un, i per tant ja no té comparació bíblica, perquè bíblicament només n'hi havia un, i en aquest cas jo crec que n'hi ha més d'un. I màrtirs, doncs no sé si n'és la societat, en certa manera, no? I per tant, doncs, també és molt plural, això de qui avui pot tenir la condició de màrtir. I gent apassionada, com Sant Pere, que va tallar l'orella, gent que es precipita una mica en el seu judici, gent hi deu veure, oi? Jo crec que aquests dies, ahir per un home més lluny, van tenir ocasió de veure altra vegada moltes reiteracions de Sant Pere, gent disposada a tallar no dues orelles, sinó tres o quatre, malgrat que només en tenim dos. Per tant, també hi ha molts Sant Peres en aquests moments. I ara se m'acudeix un joc de paraules. Escolti, a vostè el Partit Popular sol endurar a l'hort de Getsemaní? No, no, ni amb un... Ja ens entenem, Durán, ja ens entenem. Ni amb un altre hort. A mi l'únic que se m'ha portat a l'hort i fa molts anys, i serà l'únic que em portarà a l'hort, serà Unió Democràtica de Catalunya i la fidelitat als principis que seran més bons o menys dolents, però en qualsevol cas són els que amb tota fe jo defenso. Sap que en aquest programa s'ha dit que la Inquisició tenia una part positiva? No ho compartiria. No he vist el programa i, per tant, jo crec que no es poden judicar les coses a la lleugera. Hem de fer una segona part. Durán, l'última. Hi ha gent que diu que, per culpa del govern actual, s'ha perdut la cultura dels infants i no tan infants, el grec, el llatí, la cultura religiosa, que els nens ja no saben qui és Moisès. Vostè canviaria l'estructura actual de les classes de religió com a alternatives? Com ho deixaria, això, si vostè manés més del que mana, que és difícil? Insisteixo en que mano molt poc, eh? Però jo, sens dubte, crec que l'ensenyament, en termes generals, hi ha avui un predomini de tot allò que és la tècnica per sobre del que és l'esperit, no? I, per tant, tot aquest conjunt de referències, de matèries, sens dubte, avui no estan desenvolupades com abans, i jo tornaria a intentar reequilibrar. Em sembla que, més enllà del coneixement tècnic, la formació integral requereix un aprofundiment en tot aquest conjunt de matèries que avui no es dona, i que inclús la reforma educativa tampoc permetrà en el futur que això sigui així, sinó tot el contrari. Gràcies, senyor Durán, per haver-se deixat flagel·lar amb aquesta bonhomia i aquest esperit tan ferm. Ara li comença el viacrucis de debò. Ara, això només era l'aperitiu. Moltes gràcies. Ho recordo, amics i amigues i família general de Dret a Parlar, que això s'ha de veure, perquè és una entrevista de màxima actualitat. I mireu, si s'ha de veure que, déu-n'hi-do, tinc el cap com un timbal de moltes coses que s'han dit i estic cansat, però m'hi quedaré a veure-la. Endavant, testimonis. I perdoni perquè, escolti, l'hem fet esperar a vostè, eh? No ens perdonarà mai, digui'm. Em dic Miquel Garriga i participo d'una sessió d'un grup de capellans casats que té arrel aquí a Catalunya a nivell d'estat i a nivell internacional. Aleshores, jo veig que el que han viscut més tots els meus companys i jo mateix ha sigut el fet de la secularització. El fet de la secularització ha sigut un producte del que ha sigut la intolerància. Si nosaltres veiem tot el procés i que tots recordem, perquè tots l'han passat, en un primer temps era un judici, vull dir, la persona era com un judici, no? Quedaves condemnat, i molt més antigament, doncs, el sacerdot que era excluït, doncs, inclús li rascaven les mans amb una pedra, i etcètera, vull dir, això són coses antigues, però sí que hi ha reminiscències, i no fa pas els decrets que tots tenim, que venien de la mateixa Santa Seu, allà posa que et tenies de casar en secret,
Amb la teva dona anaves al bisbat allà en una sala d'aquelles i els papers no eren com la de més gent. Després no podies, a la iglesia no podies fer cap funció, no podies dar religió, no podies presidir cap tipus de col·legi. Tot això ara s'ha anat superant, però són fets que demostren la intolerància, no? Llavors, avui diríem, avui, aquesta intolerància s'ha vençut, ja ha desaparegut, jo crec que encara hi queda. A l'any 93, a l'agost del 93, vam tindre el Congrés de Capellans Casats. I els que estem dintre aquí tenim un gran interès i vull dir, hi hauria molta gent disposats a intervindre, disposats a actuar. Vull dir, en uns moments que estem, que està la Iglesia amb manca de gent, que hi ha pobles que no... Doncs nosaltres estaríem disposats, la immensa majoria, després de tot el que va passar, a perdonar i actuar a costat dels demés i a realitzar la nostra funció de sacerdots. No? De tota manera, què va passar en aquest congrés? Pues en aquest congrés que estaven els dominics d'Alcobendas va arribar la trucada del nunci dient que no es permetís, vol dir que no es tenia de permetre aquest congrés i amb fortes pressions. El que el rector dels dominics va dir, bueno, si jo deixo el convent per altres grups i no el nego i està obert i és lliure, pues amb aquests senyors no hi ha motiu. No? Llavors, ja acabo. És que si no, ens acaben. O acaba vostè o ens acaben. Hi ha un fet d'intolerància, no? Vull dir, llavors, la gent, els teòlegs, en Lois i el Raimundo Pánico, que van intervindre, pues, de part de la curia, són perseguits i són buscats. I vull dir, és un fet d'intolerància. Ara bé, com acabaria? La intolerància sí que avui, per fer justícia, la Iglesia té diferents parts. Vull dir, el Concili Vaticà va ser... Sí, amb el sí, acabo, sí, sí. Acabo. És que si anem al Concili de Nicea... Sí, esclar. No? Les intervencions ens sembla més curtes, acabo. Sisplau. Vull dir... Giris una mica i veurà la gent que vol parlar. No, no, ja acabo. Mig segon. Vull dir, el Concili Vaticà, el Papa en aquests 8, Joan 23, va ser un exemple d'obertura, no? Vull dir, després, els decrets que van vindre a la Cúria va ser quan ja va ser una forma inquisitorial, diria jo. Allà on treballo, jo on estic treballant, els meus companys, allà sisplau, estic molt sí. Bé. Haig d'acomiadar. Gràcies, aniríem a la seva esfera laboral, que jo respecto. Farem una segona part. A veure, us haig de dir diverses coses. Per la segona part, escolteu, Salman Rushdie, condemnat per un tribunal eclesiàstic per haver escrit aquest llibre, Els versos satànics. Tema per la segona part. La senyora Taslima Nasrin, de Bangladesh, condemnada, i m'està caient al marc, i caurà de seguida, doncs ja ha caigut, per haver fet aquest llibre, Vergonya. Procés a la Bíblia dels testimonis de Jehovà i allò de les transfusions de sang. Es va morir un nen a Saragossa perquè els seus pares no van permetre la transfusió. Més moltes altres coses. El senyor que m'ha regalat aquest llibre del Corà deia el preservatiu, i ho deia molt matitzat, i li deixaré que ho digui d'aquí 15 dies, se l'han de posar aquí, el preservatiu, aquí. Bé, totes i aquestes coses i moltes altres, recordeu que jo he parlat de la guerra civil i de la pena de mort, formaran part del gruix de coses que tractarem a dret a parlar d'aquí 15 dies com a segona part d'aquest dens, tens i intens programa de bestieses en nom de Déu. La setmana que ve, més lleugeret. Llegir el futur és una enganyifa? Què us sembla? De moment, un aplaudiment pel públic i per la taula, que han estat molt bé.